El que volien és que tot estiguera colze a colze, que estiguera tocant-se. La gent amb el comerç, la gent amb els músics amb la gent, els músics amb el comerç. Jo crec que ese pell amb pell és el que ens va fer que tots units creguem que Llíria té molt de futur, sobretot en el que és el comerç tradicional, el comerç de qualitat adreçat al turisme. El centre del poble sempre ha sigut el centre del poble. És un punt neuràlgic que s'havia abandonat en els últims anys, és cert, però que el poble té ganes de recuperar. Hem de recuperar, i estem treballant moltíssim aquesta corporació des que començàrem, a recuperar les termes romanes, a acabar-les, perquè és el monument romà d'aquestes característiques, el millor de la península ibèrica, però un dels millors a tota Europa. És a dir, que Llíria pot trasbalsar les fronteres, lògicament, Camp de Túria, volem que Camp de Túria mire cap a Llíria, volem que la Comunitat Valenciana mire cap a Llíria, volem que la resta de l'Estat mire cap a Llíria, però te parlava dels termes romanes, te parlava d'unes bandes sinfòniques internacionalment reconegudes. Trobe que Llíria, i sincerament, no és ninguna barra basada el que vaig a dir, Llíria pot jugar Champions.